Un grup de joves de Blanes, participants del taller Barris, Càmera i Acció a Nau 4 Espai Jove, han presentat el curtmetratge Dues cares i un canvi. Aquest projecte comunitari, que implica joves d'entre 12 i 29 anys, busca sensibilitzar i conscienciar la comunitat sobre la importància de transformar aquestes realitats sobre l'oci nocturn i el vandalisme en els barris dels Pins, la Plantera i Racó d'Emportes. Espais que han viscut de forma intensa les conseqüències de l'oci nocturn al llarg de les darreres dècades. Sobretot també volíem reflectir també en aquest curtometratge que no només aquest barri funciona de nit, sinó que durant el dia també es fan coses, que hi conviuen també veïns, i mirar una miqueta també com es podia conviure l'oci nocturn juvenil, també amb la gent que hi viu i passa tots els dies allà en aquest barri. Començava a sortir ara amb la resta de joves que tenen ganes de seguir-ho fent, que els agradaria fer-ho a altres barris. Llavors agafem la proposta, la treballarem i veurem què passa, no? Ens han ajudat molt a donar-nos idees, a donar-nos informació sobre el que volien els barris. Ens van vindre i tot a fer una entrevista amb els propis joves en el teatre que hi ha als Pins. O sigui, jo estic supercontenta amb això. Volem que vegin l'evolució d'una persona, com canvia, no? El canvi en si volem que vegin. I també, doncs, les dues parts del barri, perquè és un barri amb molts, crec que prejudicis, amb molts barris, els Pins, Racó d'Emportes, tot això, i volem que la gent vegi que en veritat no es como diuen. Es una experiencia muy chula y también, si soy sincero, participar con más gente para crear una cosa que todo el mundo lo verá y lo disfrutará. Es una sensación como, no de superior, pero como que te sientes algo más que solamente una persona normal y corriente. Que cuando vas por la calle, tal vez la gente no te reconozca, pero las que hayan venido a ver el cortometraje dirán, ese es el que hizo de extras, aunque no me reconocerán mucho. La relació amb els nens, superbé, i bueno, jo crec que el resultat ja reflecteix tota aquesta feina que hem tingut i que també els ha agradat fer als nens. Realment, el primer dia que vaig vindre no hi havia gaire implicació, però després, com van avançant, vam seguir el procés de tot el rodatge, ja després sí que els nens ens van implicar molt més, alguns d'actors, alguns d'ajudar amb els plans, també a ficar-lo bé a la càmera, o sigui que s'han implicat molt bé al final. Jo crec que, sobretot, repeteixo, hem de començar a veure els joves com algo positiu, com un valor afegit a la societat i no com a vegades aquella gent que ens molesta a la nit o que no ens deixa dormir. Hem de desfer mites, jo crec que hem de pensar en els joves de manera transversal a l'administració, tant de Generalitat com de l'administració local. Aquí estem treballant al Pla Local Joventut, que ens ha de donar les eines i les guies per poder treballar amb els joves d'aquest de Blanes. Un dels principals objectius dels joves és que el curtmetratge contribueixi a desestigmatitzar la visió que tenen els adults respecte als joves quan es tracta de l'oci nocturn. En aquest context, el taller Barris, Càmera i Acció ha emergit com una iniciativa clau posant en marxa un espai de creació i col·laboració des del setembre de l'any passat. Al llarg d'aquests darrers mesos s'ha treballat de manera activa amb la participació de veïns i veïnes dels Pins, la Plantera i el Racó d'Emportes, fomentant un diàleg intergeneracional i una millor entesa entre comunitats.